no m'imaginava que estava tan quadrat en el sentit de la seva introducció, les refutacions, que només són dues, o sigui, jo pensava que debaties lliurement i tal, m'he donat compte que no és així, m'he donat compte de com funciona un debat seriós, com s'ha de preparar, perquè el primer debat que nosaltres vam cometre, vam pagar la novetada que es paga sempre, que vas a pelo. A pelo vol dir sense preparació, dius, és un tema que més o menys conec, i després et dones compte que no coneixes. Necessites una sèrie d'arguments que, encara que es basin en la lògica, també es basen en el coneixement que t'has de preparar. Després, sobretot, és molt important la capacitat de transmetre la informació. Si no la saps transmetre, pots dir la frase més intel·ligent del món, que la gent no ho entendrà i per tant no et prendrà en sèrio, no té sentit. La lliga de debat el que t'ensenya és tot això.